¿Sobre qué tema les gustaría oír un chiste ahora? No sé. Que leen en el periódico que a los viejos les cortan las ingles. Què et diuen? Mare de Déu! Puigimpull, de teta 40. Però no es posi així, home, no! Una de les coses que em té preocupat és el sentir aquests comentaris de la gent de que si abans nosaltres érem més maliciosos que el jovent d'ara, que si nosaltres quan anàvem amb una dona anàvem per feina, que avui la joventut és més despreocupada, que només pensa en ballar, en contorsionar... Ya está bien, ¿no? Esto que tiene que ver. Llevo 8 años viajando por todas las galaxias y en 5 ocasiones yo he visto a Dios. Y ahora voy a hacer unas declaraciones del Paris Match. Buen hombre, ¿dónde vas? Ah, vostè és el jefe? Sí. Ah, és que jo parlava amb el senyor Rius i em deia que era el jefe. Ah, és vostè, perdoni, Si és clar que home, doncs, deia el que no era veritat, esclar. He vist fulano que anava amb una noia, és Puigimpull, de teta 40. I es veu que van en sèrio. ¿De qué? És a dir, quan anaven del braç, vol dir que anaven en sèrio. Que després passessin coses, No le oigo, oiga. jo no en dubto, però pel carrer se'ls veia del braç només. Anaven del braç, anaven en sèrio. Ara no. Puigimpull, de teta 40. Dice que son 12 jorobados que suben al autobús y dice el cobrador, digo, a ver, los de la excursión, que pasen para adelante. Mare de Déu, ja és fort, això així. És que ara la joventut d'ara és més punyetera. No van del braç, van del ganyot, diguem. Van agafats com una sola peça. De teta 40. Puigimpull. Está usted borracho. Mare de Déu, fem mitja part. Tiene prisa. Ah, no, jo no. Nosaltres hem de tenir les hores de dinar. O és que em poso nerviós, home. Mira. Quédate tranquilo que no se lo diré a nadie. Yo tengo que comer también. De teta 40. Puigimpull. Estoy preocupado Què et diuen? porque tengo un problema de doble personalidad. Això potser faràs. No te preocupes, es mi carácter. Calleu! Voleu fer el favor de callar? Voleu fer el favor de callar? Però no es posi així, no cridi. Però què és això? ¿Qué te pasa? No se'm preocupi, ara. No debes estar preocupado. Jo no puc. Tu hijo mío di una mentira y a mí me dice, papá. Si poguéssiu anar a avisar urgentment a l'àrbitre. I no, ara ja estic, ja no estic. El Montblanc i ha de reconquerir Lleida, que vol dir reconquerir la pàtria. Aquest era el missatge, eh? Si tu tracten malament, que es tracten malament, que es tracten Però no es malament. posi així, no cridi. Però què és això? Ai, res a mi que m'explica ara aquest home a mi. Està desfet, aquest home està acabat. Això no serveix per res. Doncs no poseu així!